Aquesta qüestió genera molt debat social i actualment hem decidit per això convidar el Manel Romero, que és soci director de l'empresa Sud Renovables, i Jaume Pedrós, responsable d'Energies Alternatives d'Unió de Pagesos. Bona tarda, senyors, com estan? Bona tarda, què tal? Què tal, com estan? Bona tarda. Doncs volem saber, en primer lloc, el posicionament des de dos punts de vista molt diferents que vostès representen i que per això els hem convidat. I en primer lloc voldríem, Manel, que ens expliquéssiu des del món de l'empresa com veieu aquest moment, que sembla bastant clau pel futur de Catalunya i del món energètic que ens depara el futur. Bé, nosaltres partim que a Catalunya hem fet, i s'ha comentat abans en el reportatge, sobre teulada, anem fent amb autoconsum un ritme d'instal·lacions que n'estem prou satisfets, però en canvi instal·lacions sobre terreny que també són necessàries són totalment insuficients a dia d'avui, ens està costant molt, portem molts anys amb projectes que s'allarguen i això fa que Catalunya avui estigui a la cua de producció fotovoltaica a Espanya i també a Europa. Sobre terreny, què vol dir? Doncs, clar, instal·lacions parlem d'autoconsum sobre les teulades, que és el que el govern prioritza i també entenem que és el que s'ha de mirar de prioritzar, però no n'hi ha prou. Necessitem també poder fer parcs solars sobre terreny i aquí és on ens trobem en què hi ha moltes dificultats i costa poder fer parcs a Catalunya realment. Quin seria el problema, des del punt de vista de l'empresa, amb aquesta dificultat que troben per posar les plaques solars sobre el terreny? O sigui, parlem d'espais, per tant, que no serien les teulades, que ja em diu que aquí s'ha avançat bastant, sinó espais a peu de terra, entenem, que puguin servir per disposar d'aquests parcs. Sí, sobre terreny són parcs, s'ha de fer una tramitació on intervenen tots els departaments de la Generalitat, urbanisme, medi ambient, agricultura, l'ACA, o sigui, realment és un procés que està molt controlat, o sigui, no hi ha un descontrol ni molt menys, i realment costa molt. Els promotors de parcs fotovoltaics poden tardar més de 5 anys en poder aconseguir els permisos, quan la normativa preveu que no pugui ser més de 12 mesos. Per tant, és aquestes dificultats que el que fa és unes inversions que està fent un promotor i fa que s'allarguin i de vegades sigui inclús inviable poder seguir amb aquest procés. Per tant, és aquesta dificultat i aquesta dicotomia que es planteja, que jo crec que erròniament, entre agricultura i fotovoltaica, quan creiem que són plenament compatibles i en cap moment estan posant en risc el model agrari català. O sigui que estem parlant d'unes escales d'ocupació no tenen a veure amb aquesta dicotomia que es planteja. I ara, Manel, que ha obert la porta del món agrari, ja sí que passem la pilota, diguem, a l'altra part, a l'altra teulada d'aquesta tarda, amb el Jaume Pedrós, des de Unió de Pagesos. Hem vist en aquest reportatge que s'emetrà aquesta nit al 30 minuts que el debat està obert també en el món agrari, en el món rural. Bueno, el debat pot estar obert. Simplement, nosaltres com a Unió de Pagesos estem totalment a favor de les renovables, però el que volem és que se fiquen d'una manera endreçada. El que no pot ser és que a les millors terres fiquem les plaques, no? I també una altra cosa que ens diu la llei és que la gent del territori també hauria de formar part d'aquestes plantes que es fiquen. És molt difícil que una planta de 300-400 hectàrees hi hagi gent del territori allí ficada. En canvi, si a cada poble féssim parcs de 10-12 hectàrees als llocs on l'agricultura no és tan important, segurament arribaríem a un acord més fàcil i les empreses ho seguissin, però nosaltres ens emparem a la llei d'espais agraris del 2019, que diu clarament que si un espai agrari està alterat i no pots continuar produint, un o altre, d'una manera o altra, l'espai de la vora ha de produir per aquell espai. I això està aprovat per unanimitat al Parlament de Catalunya. O sigui que la proposta seria com espais de plaques més reduïts en hectàrees, en espai de terreny. Sí, o sigui, nosaltres tenim a tots els pobles hi ha un lloc on l'agricultura no és tan important com un altre, no? I creiem també que un parc de 10-12 hectàrees buit ficat en aquest lloc i amb la participació de la gent del poble segurament ens ajudarà a tots a viure una mica millor i veurem un ingrés. Si et ve una multinacional i fa un parc de 500 hectàrees i et venen allí, t'ho fiquen i després marxen, no farem cap lloc de treball i la gent del poble segurament haurà de marxar. I sí, en aquest moment està així. Manel, 10-12 hectàrees és viable? Sí, de fet, nosaltres el model que a Catalunya defensem no és el d'aquests macroparcs, o sigui, que és el que majoritàriament s'ha fet a Espanya i no és el que a Catalunya, tampoc el territori admet gaires més parcs com aquest. De fet, la majoria de parcs que s'estan tramitant són parcs més aviat petits, de 5 megawatts,
i la normativa, de fet, a Catalunya obliga que parcs més grans de 5 megawatts s'ofereixi un percentatge del capital del parc s'ofereixi a la gent de la zona, que hi puguin participar. Per tant, avui s'estan fent ja presentacions on es presenten els projectes i s'ofereix que pugui entrar al capital la gent de la zona. La realitat és que poca gent, els que ens expliquen els promotors, poca gent al final hi participen. Però bueno, està bé que donem l'oportunitat i que qui pugui participar. Però realment aquests models de parcs tan grans se n'estan fent pocs i se'n faran pocs, però algun segurament és necessari també, perquè no només en parcs petits tampoc ho farem. Pensem que avui... Estava preguntant més per la qüestió també tècnica, si és viable tècnicament, si surt a compte també la inversió, si és el millor per tothom, diguem. Un parc més petit el que necessita és que tingui el punt de connexió allà mateix, perquè llavors si li hem d'afegir el cost de la infraestructura per connectar una línia elèctrica, doncs llavors ja ho fan viable. Per tant, parcs petits de 5 megawatts s'estan fent, però clar, són unes condicions que hem de tenir el punt de connexió allà mateix, per tant, han de ser bastant ideals. Però sí, la resposta és, si tenim el context, sí que es pot fer. No sempre és possible. Què és el que més preocupa a l'espai agrari, al món agrari, a Unió de Pagesos? Què és el que més li preocupa de tot aquest model que s'està posant sobre la taula de cara al futur? Nosaltres el que voldríem és que el govern, d'una vegada govern, i trego la normativa que ha de treure, perquè, clar, quan ho deixes una mica obert com s'ha quedat, quan hi havia el govern que hi havia abans, pocs dies abans de marxar, va aprovar un cercat de parcs, un número important. Després va marxar i el govern que ara s'ho ha trobat. Nosaltres creiem que no hem de tenir tampoc la culpa del que va passar el 2010. O sigui, el 2009 Catalunya era una potència en parcs solars. El 2010 va haver una retallada molt gran del 30-40% a la gent que havia fet un parc. Jo en vaig fer un, amb 12 famílies més del meu poble, i això va frenar totalment la implantació de renovables fins ara, fa 4 anys, que hem sortit de l'ou i ara volem tornar a tirar endavant. Hem perdut 10-12 anys molt importants que si no s'hagués fet tan malament llavors, la gent no tindria por en ficar, inclús plaques restaurades, perquè molts te diuen és que el que us va passar a l'altre m'ho pot passar ara. I llavors la gent del territori també s'ho miren molt. I l'altre és, bueno, hi ha moltes multinacionals molt grans que l'únic que miren és el benefici. I el seu benefici, nosaltres el que mirem com a Unió de Pagesos és que cap pagès i ramader hagi de plegar perquè les seves terres, que el 60% de les terres que nosaltres portem no són pròpies, vagin en mans d'algú i hagi de plegar de fer de pagès. I ara mateix hi ha molts agricultors que s'estan trobant amb ofertes importants per poder cedir les seves terres a plaques solars i que al final arriba un moment també que suposo que l'economia familiar pesa i potser acaben cedint també per interès personal, que també és respectable. Pagesos molt pocs. Pagesos molt pocs. Saps què passa? D'aquest 60% de les terres que portem arrendades, que són de gent que moltes vegades no saben ni han tenen la terra, perquè no fan de pagesos. Clar, quan us arriba una oferta molt important d'un arrendament més alt que el que el fa el pagès, doncs li fa trontollar els ulls. Et ve a mirar i en tinc aquesta finca, a veure què passa, no? Això nosaltres ho veiem molt clar. Però sempre és un arrendament. I quan una finca és arrendament, vol dir que el que ho promou allò moltes vegades és algú que treballa per un altre, que és el que realment farà aquell parc. I nosaltres diem, bueno, si en un moment donat tant t'interessa aquesta terra, compra-la. Comprar el preu, que segurament sortirà més barat que tindrà arrendada durant molts anys amb un preu altíssim, i llavors potser ens ficaríem tots a lloc. I nosaltres ho veiem així, que és una oportunitat, que moltes vegades hi ha una sèrie de persones o entitats que promouen aquests grans parcs i realment quan ho tenen més o menys concedit passen a una altra persona, que són una altra entitat que és el que fa el parc. Vostè parlava de la regulació i és cert que fa 3 anys que la Generalitat té pendent d'aprovar el pla territorial que ordenarà tota aquesta nova implantació de les energies renovables de Catalunya. S'hi han posat en contacte amb vostès? Hi ha converses? Sí, hem parlat moltíssimes vegades i nosaltres hem dit, home, tinguem un plantejament que el govern ens digui, tenim aquest plantejament, però clar, moltes vegades també el govern no acaba de legislar, no acaba de treure la llei, i després també aquests macroparcs ja depenen del govern central. Si depèn del govern central, no s'ho mira igualment el govern central del govern de Catalunya. Quan són més de 50 megawatts, ja depèn del govern de Madrid, que el govern d'aquí ja no pot dir res. I el que sí que es fa, aquí va sortir una llei que tu no podies agafar més del 10% de l'espai d'una població. Si un poble té 1.000 hectàrees, doncs només podies agafar el 10% en secà i el 5% en rec. Això són, bueno,
no s'acaba de respectar i moltes vegades el que es fa és agafar un 10% de 3 pobles que toquen i es fan allà. I llavors si tens un 30% i et surt un gran parc. Clar, feta llei, feta la trampa. I nosaltres creiem que això, d'una manera o altra, s'hauria de legislar, que per això són polítics. Ens hem parlat, ens hem trobat moltes vegades parlant, inclús nosaltres vam fer un document, juntament amb els instal·ladors i amb la gent que fica per dir nosaltres creiem que hem d'anar cap aquí, i ens vam ficar d'acord, però el govern ha sigut incapaç de tirar això endavant. Si poguéssim fer la carta als Reis de com hauria de ser aquest pla territorial, què dirien des de Unió de Pagesos, Jaume? Parcs amb una mida no massa gran, amb gent del territori que d'una manera o altra se'n beneficiés, perquè si un té les terres, a la millor jo cediré les terres i tindré un benefici que m'ajudarà a la meva jubilació o m'ajudarà a viure millor, i després que sí que això ha de tirar endavant, però a quin preu? Quants pagesos hem de plegar? Penseu que som el 2% de la població i portem el 80% del territori. I cada vegada la gent, està plegant moltíssima gent, em sembla que en 4 anys ha plegat el 2% dels pagesos que som, i només quedem el 2%, això és bestial. I això vol dir que no deu ser tan agradable treballar de pagès o de ramader. Ara també li passem la pilota al Manel perquè, de forma molt resumida, perquè estem acabant aquesta entrevista, aquesta conversa, digui ràpidament com hauria de ser o quines són les línies centrals que hauria de tenir aquesta normativa. Bé, nosaltres ja creiem que avui la normativa ja contempla protegir els espais de alt valor agrícola, i així s'està fent. En casos molt limitats es deixa fer un parc fotovoltaic. A més, no hem parlat d'agrivoltaica, que és una manera de combinar les dues, o sigui, l'agricultura i la fotovoltaica, i inclús en el món de la vinya, per exemple, s'està veient que la fotovoltaica pot fer baixar la temperatura, i per tant aquest canvi climàtic que està afectant a la vinya doncs, el podem mitigar gràcies a la fotovoltaica. Per tant, aquesta combinació amb espais amb alt valor agrícola crec que han de poder conviure. I insisteixo, hi ha 1.100.000 hectàrees d'ús agrícola a Catalunya, i estem parlant de com a molt 30.000 hectàrees que s'han d'utilitzar per fotovoltaica fins a l'any 2050. I estem parlant d'una xifra que, ni molt menys, el problema aquest que comentava de la pagesia, creiem que és culpa de la fotovoltaica. Estem parlant d'un espai d'ocupació molt mínim. Doncs ens agraïm moltíssim que hagin vingut aquesta tarda. Manel Romero i Jaume Pedrós, gràcies per atendre'ns, per tota aquesta explicació. I, evidentment, és una qüestió que ens interessa i que seguirem amb tota atenció aquí a Rescat Info. Gràcies. Bona tarda. Gràcies a vostès.